El Castelló i l'Ontinyent s'han enfrontat a Castàlia en un partit que han començat dominant els albinegres. Els primers 15 minuts que hem iniciat un poquet, no sé com, ho hem pagat perquè després jo crec que el porter nostre no ha parat ni un valor. I és que al minut 13 Héctor Simón ha avançat els locals després d'una gran passada de Cerveró quasi des del mig del camp. 10 minuts més tard, Rangel ha evitat l'empat del seu exequip mitjançant la rematada de l'ex del Castelló, Juan Navarro. En la següent jugada, Javi Rubio ha comès penal sobre Denis i Luis Miloro, com no podia ser d'una altra manera. Ha sigut... Hem relaxat mica, poder, hem anat enrere, i ells de falta que ens han colat a l'àrea, l'equip no ha pogut treure el cul. 7 minuts abans del descans i tallar distàncies i a Casuco els tocava patir. S'ha complicat un poc, hem començat molt forts, després han vist que Geni i goles s'han ficat, però a sofrir fins al final. L'Ontinyent no ha deixat de buscar l'empat, però ni la sort ni l'encert estaven del costat visitant. Sí, este es otro palo porque es que no seguimos ahí abajo y no damos un salto, no damos un respiro. Al remat, decepció per a l'Ontinyent i alegria local per la victòria, però no pel joc desplegat. Lo que se queda en el casillero son los puntos, de lo que no se acuerda luego la gente es de cómo ha jugado para conseguir esos 3 puntos.